una cultura a l'entorn de la vinya i el vi. El vi fa sang. El vi és la beguda alcohòlica que s'obté amb la fermentació del most del raïm. Tot i que ara som conscients que se n'ha de fer un consum moderat, el vi forma part de l'alimentació mediterrània des de fa segles. L'aportació calòrica de l'alcohol i altres qualitats en feien un component bàsic de la dieta tradicional, especialment per fer front als treballs físics, com els del camp. El vi ha estat sempre molt popular, també com a beguda festiva i de socialització. El món al voltant del vi. Provinent del Caucas, el vi va ser introduït al país pels fenicis i arrela en la romanització. Des d'aleshores, el conreu de la vinya i la producció de vi es consoliden com a part d'una economia agrícola que el destina, sobretot, al consum intern. Però al període entre finals del segle XVII i del XIX, la demanda d'aiguardents vínics al nord d'Europa i de vins als mercats americans fa créixer espectacularment el ram. El camp català s'hi especialitza tan fortament que arriba a modelar un nou paisatge, l'economia i les relacions socials. El territori s'omple de vinyes, que són explotades majoritàriament mitjançant contractes de rabassa morta. Els grans hisendats divideixen part de la propietat en petites explotacions menades per rabassaires, que preparaven la vinya i l'explotaven, a canvi d'una part de la collita, i mentre durés la vida dels ceps. El perllongament de la seva vida, per part del rabassaire durant generacions, mitjançant tècniques d'empeltament, agreujà el conflicte d'interessos amb els propietaris i fou causa freqüent de conflictivitat al camp. El vi català en crisi. A finals del XIX, el món de la vinya entra en crisi, a causa de la plaga de la filoxera i la sobreproducció. Als anys 1870-1880 es viu la febre d'or. És primer França la que sucumbeix a la plaga i compra gran part del vi català per mantenir la seva producció. Però quan la plaga entra a Catalunya el 1879, comença la crisi. La filoxera arrasa els ceps, cal inversió per la replantació, i el vi que es produeix costa de col·locar en un mercat internacional saturat per l'oferta d'altres països. El malestar es generalitza al camp i cal trobar solucions.